A Vallibona, les primeres llums del dia arriben pel camí de Rossell. Vallibona antigament estava emmurallada i tenia dos portals coneguts, el de Capdevila, que encara es conserva, i el del camí de Rossell, del qual encara queden restes. Comptava també amb 5 torres, la torre del campanar, una a cada portal i una a cada extrem del vall. El vall era el fossar defensiu en la zona nord del poble on no hi havia defensa natural. La resta, la part del davant i el barranc de la Gatellera, propiciaven una bona defensa natural gràcies a l'orografia escarpada del terreny. Davant de l'amenaça de guerra amb Castella, que esclata el 1356, el rei Pere III disposa des de València que s'activen les fortificacions de Morella i per considerar-ho de justícia s'emmurallin també les aldees que ho jutgin convenient. El 1463 i 1464 el rei Joan II va ordenar la destrucció de les fortificacions de les aldees de Morella. Baixant pel carrer del Vall, arribem a la part baixa del carrer, on a mà esquerra tenim l'anomenat Vall més avall, que era la part més baixa del fossar defensiu. Aquest ens porta fins al barranc de la Gatellera. Des d'aquí podem observar com l'escarpat del terreny ofereix una bona defensa natural. Arribant al poble pel camí de Rossell, la presència del Prionet ens diu que arribem a un poble cristià i veiem també la dificultat que presenta el barranc de la Gatellera. Un camí conegut per les costeretes pujava fins a arribar a l'antic portal del camí de Rossell, del que encara queden restes. Salvant un important desnivell, els dos portals, el de Rossell i el de Capdevila, estaven comunicats per el carrer Major. Pujant pel carrer Major, ens trobem amb un capitell que fa de seient en el portal d'una casa. Aquest capitell, germà d'un altre, són possiblement d'una construcció preislàmica on es poden observar els cantells picats. Sortint per el portal de Capdevila, situat fora de les muralles, trobem l'hospital que en l'època medieval servia per fer nit a la gent que anava de pas. Era un edifici d'hospitalitat. Més endavant es devia ampliar i va servir com a hospital en el sentit que coneixem avui dia de cuidar i curar els malalts. En la façana posterior de l'hospital, avui dia punt de reunió dels jubilats, es conserven creus funeràries procedents del cementiri vell, que estava situat a la plaça de les Escoles. En la plaça, en l'època en què Vallibona estava emmurallada, estaven ubicades les reserves d'aigua. Coincideix la paret actual amb part de l'antiga muralla. Entre el carrer Pla i el començament del carrer de la Font trobem la Llotgeta.
que era el lloc on es pactava el preu del blat, el vi, l'oli, el carbó. És una construcció singular on destaca una columna feta de les restes d'un peiró cap per avall. L'edifici municipal és probablement del segle XV, amb les reformes posteriors corresponents. L'edifici municipal engloba en el pis superior les antigues escoles i l'Ajuntament. L'Ajuntament comptava amb notari propi des del segle XIV. El document més antic que hem trobat fins al moment és aquesta acta notarial del 1375, signada per el notari Andreu Conesa. En el pis de baix tenim la presó. Aquesta té una entrada amb un portal de pedra de magnífica execució. En el seu interior podem trobar 3 cel·les. 2 són de molt petites dimensions. Als anys 60 encara hi va estar encarcelada alguna persona. Pasa que al marchar ellos, los que van quedar, algunos el carabinero, los otros van a Ulldecona y poca familia quedan. No, allà a Vallibona poca. Antes de Vallibona anàvem a buscar pataques. I anava ara, no sé. Els meus didos tenien un forn de pa. I llavors se pagava el pa. L'estana i això. I ma mare dida, pobreta, feia. En tantes vegades que a vegades al burro lo donaven un pa entre 4 trossos a la menjadora. I jo vindre la guerra i no hi havia ni pa ni... I hi havia tantes trossos de pa quedat al burro i ara no em puc menjar-me d'allò. Vallibona conserva l'antic forn medieval d'estil gòtic, ubicat dins de l'antic recinte murallat del poble. Està situat en el carrer anomenat antigament de l'Edrera, avui conegut per Sant Roc. El forn està format per una arcada de pedra tosca, un fumeral de dimensions considerables i una llosa de pedra davant de la boca del forn. La cúpula del forn ocupava uns 6 metres quadrats. A la paret del fons de la sala, on hi ha el forn, un banc d'obra devia servir per asseure a les persones que esperaven la cocció del seu pa. L'any 1915 aproximadament va deixar de funcionar a l'emigrar el tio Facundo Fonollosa, que va ser l'últim forner. A principis de segle ja existia un altre forn situat al carrer del Forn, regentat per Vicent Quartilla Serret, que va continuar donant el servei. Acabat el servei militar, Jaume Messeguer i Álvaro Cardona van decidir comprar el molí d'oli de Vallibona i fer-se moliners. Estava situat a la part dalt del poble, al carrer de l'Edrera número 1, en la casa coneguda com Casa Palomo.
En el document podem veure com queda inscrit el molí a indústria l'any 1950. Ja existia al poble un altre molí d'oli al costat de la Llongeta i van decidir traslladar el molí que havien comprat al carrer del Pont, on hi havia una antiga fundició. D'aquesta manera, el molí estava més pròxim al camí de Rossell, lloc d'entrada de les Olives. Baixen del molí de dalt les pedres de la mola i comencen a moldre amb un matxo i a premsar amb una premsa antiga que al cap d'un temps es va trencar. Van comprar una altra premsa hidràulica de segona mà a Vinaròs i en el mateix moment fan la transformació del molí amb un motor de 3 cavalls i les transmissions cap a la mola i cap a la premsa. En el document del 3 de febrer de 1953 es pot veure el permís per l'obertura del molí d'oli coincidint amb la campanya de 1952-53. La gelada del febrer de 1956 va matar la majoria d'oliveres precipitant el final del molí, que va treballar fins als anys 58-59 aproximadament, moment en què va parar definitivament la seva activitat. Situada als peus del temple, es tracta d'una torre defensiva quadrada construïda amb maçoneria. Va ser habilitada per instal·lar al seu damunt la torre del campanar d'estil mudèjar, construïda amb totxo i en forma octogonal. La coberta del campanar, feta amb teula, és també de planta octogonal. El seu interior allotja l'escala d'accés al campanar, on encara es conserven vàries espitlleres. 3 campanes hi ha en el campanar anomenades Jesús, Sant Vicent i Santa Bàrbara, que és la que dona les hores. Encara es conserva la matraca, que era l'encarregada de substituir a les campanes per Setmana Santa, ja que aquestes no es podien tocar en aquelles dates. En la part oposada al campanar hi trobem el cimbolet, antiga campana que havia estat instal·lada en l'ermita de Sant Àgueda. Les primeres notícies de l'existència de la parròquia de Vallibona són en el pagament dels delmes de la croada de 1279 i 1280. Construïda sobre una antiga fortificació d'origen musulmà, l'església de Vallibona és dedicada a l'Assumpció de la Verge i s'alça a la part central del poble. La construcció està encerclada per les cases dels voltants. Per la banda oest només està separada per un estret carreró. A la part nord, les edificacions estan adossades al mateix mur de l'església. Al costat est, que dona entrada al Perxi, també està formada per un estret carreró. La primitiva església medieval, d'una sola nau de planta rectangular, consta de 6 trams amb 5 arcs de diafragma. La coberta és a 2 aigües, feta amb teula àrab. La portada principal, d'estil romànic situada lateralment, està protegida per un perxi amb sostre enteixonat fet amb fusta i arcs apuntats situats a cada extrem. Com mostrem en aquesta recreació gràfica, l'accés a l'església era per el carrer Major, a través d'una escalinata que donava entrada al temple, als peus dels 2 arcs gòtics del Perxi. Segurament, degut al creixement del poble, l'escalinata va ser desmuntada per construir en el seu lloc les cases que avui estan adossades al Perxi, el que va obligar a condemnar amb unes parets bona part de les arcades. Posteriorment es fa una portada d'entrada als peus de l'església amb arc rebaixat i moldurat d'estil dels segles XV o XVI.
Les voltes, d'estil barroc del segle XVIII, estan suportades per pilars entre els quals es disposen les capelles laterals. L'antic retaule de l'església va ser destruït durant la Guerra Civil. El cor elevat a la capçalera de la nau. Un sobri cadiram de fusta protegit per un auster balustrat. Al segle XVIII el temple va ser dotat d'orgue. Darrere de l'altar hi trobem la sagristia i en un lateral la capella de la Comunió d'estil neoclàssic de planta rectangular i coberta amb una volta de canó. Són probablement de finals del segle XIX. Tot i que l'any 1952 Mossèn Boix ja va donar breu notícia en una publicació de l'existència de la sostrada medieval, esta es va donar a conèixer a nivell popular l'any 1991, gràcies als treballs fets per resoldre unes filtracions d'aigua a la teulada de l'església. Situada entre les voltes barroques i la pròpia coberta externa, es tracta d'un enteixonat medieval fet amb fusta de pi policromada on es conserven les pintures aplicades sobre una base al tremp que conserven encara uns colors vius. Una de les hipòtesis que permetria una datació són els escuts reials, un amb creu d'Íñigo Arista i un altre partit amb les barres reials i flors de llis. El primer era considerat el senyal antic del rei d'Aragó i el segon podria correspondre a la reina Blanca d'Anjou entre els anys 1295 i 1310. El conjunt pictòric està format per escuts nobiliaris d'estil mudèjar, representacions bíbliques, animals antropomòrfics, flors, escriptures aràbiques antigues, cultes fàl·lics, escenes cortesanes. L'orgue, que pel que veiem va ser construït l'any 1791, es tracta d'un orgue barroc denominat del tipus ibèric per la disposició horitzontal de part de la trompeteria. Actualment, en procés de restauració, és dels pocs exemplars que es conserven a la Comunitat Valenciana gràcies a que no va ser incendiat durant els episodis de la Guerra Civil. Disposa d'una manxa en una ubicació molt reduïda i de difícil accés.
En aquest espai s'han trobat dibuixos de l'època de la invasió francesa cap als anys 1808. Dues persones, per tant, feien falta perquè aquest instrument sonés: el propi organista i el que accionava la manxa, que proporciona aire a l'instrument. L'any 1897 va ser restaurat per primera vegada, deixant de funcionar després de 40 anys. L'octubre de 2011, l'organista Rosend Aimí es va fer càrrec de l'actual restauració. Una mica més fort, aquell. Sí, serà més net. En el moment d'instal·lar el nou rellotge, es va desmuntar l'antic rellotge del campanar, que encara es conserva desmuntat. Va ser rescatat fa uns anys del peu de la torre del campanar, on estaven totes les peces apilades, doblegades i colgades de terra. Suposem que el van tirar del campanar avall quan el van desmuntar per instal·lar l'actual rellotge. No tenim documentació ni tampoc s'ha fet un estudi d'aquest antic rellotge, però podria ser del segle XVIII. Tot i que l'aparença rudimentària de la fabricació de les peces podria fer pensar que és més antic. El rellotge actual és mecànic de pèndol, amb un mecanisme per tocar la campana que dona les hores i les mitges hores. És un rellotge fabricat per Manufactures Blasco de Roquetes. L'any 1967, 7 homes el van comprar per ajudar a l'Ajuntament a financiar-lo. Està situat just sota la teulada del campanar. Està construït amb bancades de fundició, amb formes i pintura que li donen una forta bellesa estètica. La roda d'escapament és del tipus d'Ancora. Per remuntar els pesos, quan aquests arriben a baix, el rellotge disposa d'un motor elèctric que el fa pujar. A Vallibona, les últimes llums del dia se'n van per el camí de Morella.